Començar per posar de manifest una cosa que ha arribat a ser molt reconeguda mundialment i molt òbvia, que és la crisi de les institucions polítiques dominants, que es manifesta a través de diversos símptomes de desafecció envers el que es fa passar oficialment per política, com ara la creixent abstenció en les últimes dècades, que ha vingut assolint diversos rècords històrics, com ara el creixent vot en blanc, vot nul, que també han tendit a l'alça generalment en les últimes dècades, els últims anys, la disminució dràstica de l'afiliació a partits polítics i altres formes d'impugnació implícita o explícita del que es fa passar per política avui en dia, com per exemple moltes estadístiques, moltes enquestes ens mostren, per exemple, el 2009 a Catalunya la insatisfacció amb el que es fa passar per política arribava al seu registrava el seu màxim històric amb un 80% d'enquestats que es manifestaven insatisfets amb el que es fa passar per política. No? Llavors, per comprendre les causes, tanmateix, abans de comprendre aquestes causes, és necessari també manifestar que és una crisi política, no és general tampoc, en el sentit de que paral·lelament a aquesta desafecció del que es fa passar oficialment per política, també venim veient i registrant un augment de la participació política d'altre tipus, no en les institucions oficials, sinó la multiplicació d'iniciatives i col·lectius i moviments de caire polític i reivindicatiu. No? Una estadística que mostra que a l'estat espanyol del 2000 al 2007 es va doblar el nombre de col·lectius de caire reivindicatiu polític. Per tant, la crisi de la política és de la política institucional establerta, del que es fa passar per política dominant. Si volem buscar una mica les causes d'aquesta crisi, ens hem de remuntar, podem trobar bàsicament dos causes, i la primera d'elles ve de lluny, ens hem de remuntar més de dos segles enrere, a l'últim quart del segle XVIII, quan els pares fundadors de la Constitució nord-americana van instituir el sistema de la democràcia, entre cometes, representativa, com a forma de l'estat modern, no? Com una forma de gestionar l'estat modern. Els pares fundadors, fins llavors, la democràcia sempre havia tingut el significat clàssic de l'autogovern del poble, de l'exercici directe de la sobirania per part del demos, és a dir, del conjunt de la ciutadania. No obstant, els pares fundadors de la Constitució americana van trobar completament inacceptable aquest significat de l'exercici directe per part de les persones del poder i ostensiblement ho van trobar inacceptable perquè instituïa el poder de la turba, amb les seves pròpies paraules, i era incompatible amb la seguretat personal i amb els drets de propietat. En realitat, el que estaven buscant els pares fundadors de la Constitució americana era instituir un sistema oligàrquic a nivell polític que fos compatible amb l'oligarquia econòmica que s'estava desenvolupant en aquell moment, que s'estava establint l'economia de mercat capitalista als Estats Units i arreu del món. Un sistema oligàrquic a nivell econòmic requeria d'un sistema polític també oligàrquic, és a dir, un sistema polític que allunyés la població de la presa de decisions polítiques, que no permetés que la població prenés directament, exercís directament el poder, amb tot el que això podria implicar de decisions diametralment oposades als interessos de les elites, noves elites econòmiques que s'estaven formant. No? Per exemple, algunes dels tipus de decisions que tenien por els pares fundadors de la Constitució americana que el poble prengués eren decisions del tipus l'abolició dels deutes, la redistribució de la propietat o la implantació d'impostos fortament progressius. Per aquest motiu van construir aquest sistema que va ser una notable millora i sofisticació en la història de la dominació. O sigui, fem els diferents sistemes de dominació que s'han anat succeint al llarg dels segles, podem veure que realment el de l'estat pseudodemocràtic, el de l'estat representatiu que dura fins als nostres dies, és una notable sofisticació perquè es basa en aquest mecanisme que consisteix en fer creure en els dominats, en els subjugats, que tenen alguna cosa a dir, a decidir en la seva pròpia dominació. Llavors això més o menys ha durat fins avui en dia, fins que precisament per aquesta separació que aquest sistema institueix entre la ciutadania i la presa de decisions polítiques, doncs precisament aquesta separació és el que ha fet, és una de les causes fonamentals de la crisi política, del fenomen que coneixem com a crisi de la política avui en dia. No? També hi ha una altra causa molt important, i aquesta ja és més recent,
és el fracàs de l'estratègia socialdemòcrata i l'esdeveniment d'un consens neoliberal que s'ha donat en els últims 40 anys. Com sabem, hi va, entre els anys 30 i 70 del segle XX, el procés de mercantilització de l'economia de mercat en què ens trobem va tenir un interludi durant un període breu de temps relativament en la història d'aquest sistema, que han sigut més de dos segles. Doncs es van poder implementar una sèrie de polítiques socialdemòcrates, arribant al que es va anomenar el consens socialdemòcrata, que va ser dominant a molts països, especialment d'Occident. Aquest consens socialdemòcrata, que es basava doncs, en la redistribució de les rendes, en les polítiques de plena ocupació, en les polítiques de protecció laboral, etc., va ser possible durant aquest breu període de temps degut a la intensificació de la lluita social, paral·lelament amb un moment que podem dir que és el moment daurat del sistema capitalista, l'època daurada del capitalisme, que es diu, perquè és el moment en què el capitalisme no tenia cap problema per aconseguir el creixement econòmic constant, que és una de les seves dinàmiques fonamentals. La productivitat estava creixent constantment, l'expansió internacional de l'economia era molt, molt forta, però no obstant, encara no estava plenament internacionalitzada l'economia, no s'havien obert i mercantilitzat els mercats, i per tant encara era impossible un cert control de l'economia per part dels estats nacionals. A mesura que les dinàmiques del sistema de l'economia de mercat van anar-se desenvolupant al llarg d'aquests anys, va ser cada cop més incompatible aquestes dinàmiques de mercantilització, d'internacionalització de l'economia i de creixement econòmic constant, van ser cada cop més incompatibles amb el control actiu de l'Estat cap a l'economia i per tant amb la implantació de les polítiques socialdemòcrates. D'aquesta manera, als anys 70 es va arribar a una crisi estructural que va implicar un canvi estructural, un canvi d'època dintre de la modernitat en què ens trobem, en què tots els països i tots els partits van començar a adoptar, estiguessin al govern o a l'oposició, polítiques cada cop més neoliberals, i es va arribar al que podem anomenar, que ha sigut l'època dels últims 40 anys, un consens neoliberal basat en la revocació de tots els controls sobre el mercat, en abandonar la idea de la plena ocupació i en una erosió constant, una eliminació constant del que havia sigut l'estat del benestar i les seves prestacions i proteccions socials. Això ha fet que per molta gent, conjuntament amb la causa que hem comentat abans, la causa més fonamental del sistema tal com es va instituir fa dos segles, aquesta segona causa que s'ha desenvolupat en els últims 40 anys ha fet que molta gent es vagi donant compte més conscientment o més intuïtivament del que el que es fa passar per política avui en dia, la política oficial, de poc serveix a l'hora de resoldre els problemes reals, fonamentals que tenim a la societat, com ara l'atur massiu, la creixent desigualtat en la distribució de la riquesa i les rendes, la destrucció continuada del medi ambient, etc. Això porta aquesta desafecció generalitzada, aquesta aversió generalitzada cap al que fa passar per política avui en dia i paral·lelament a un sorgiment de moltes iniciatives polítiques que normalment fins ara han agafat la forma de petits grups i d'iniciatives i reivindicacions parcials, que és el que veiem avui en dia, no? aquest doble factor de crisi de la política institucional i al mateix temps sorgiment d'una noció de política diferent, bastant oposada al que fa passar per política oficialment. Del qual, evidentment, la mobilització del 15M és un exemple recent molt important. Bé, d'aquesta manera veiem com l'estratègia de conquerir el poder de l'Estat per dur a terme canvis importants, que és l'estratègia socialdemòcrata, ha entrat en una crisi. Si primer l'estratègia socialdemòcrata pretenia anar implementant reformes, això a principis del segle XX, anar implementant reformes com a camí cap al socialisme, després, durant el període estatista, entre els anys 30 i 70, la socialdemocràcia es va conformar amb l'estat del benestar i amb intentar la plena ocupació, i després, en l'època dels últims 40 anys, en el consens neoliberal, la socialdemocràcia ha acabat acceptant completament aquest consens neoliberal. De manera que ha sigut una crisi progressiva. Això ha mostrat que és utòpic, com ja havien assenyalat alguns moviments i pensadors
a principis del segle XX, és utòpic pretendre abolir el sistema capitalista a través d'una sèrie de reformes fetes des de dalt mitjançant la conquesta del poder de l'Estat. No? Però no només és utòpic, sinó que també també és indesitjable, com també mostra l'experiència històrica, pel fet de que no es pot construir, és una incongruència que després passa factura, doncs pretendre construir un sistema realment democràtic, realment horitzontal, mitjançant la gestió de formes de poder concentrat com és l'Estat representatiu, que és una estructura burocràtica, jeràrquica, separada de la societat i amb una posició de domini respecte a la societat. De manera que, com deia la Internacional Socialista, no es pot combatre l'alienació a través de mitjans alienants. És a dir, si volem una societat realment democràtica no podem utilitzar mitjans propis d'un sistema alienant i oligàrquic com és l'Estat. Bé, davant de tot això es fa necessari recobrar el significat de democràcia, d'aquest capgirament que van efectuar els pares fundadors de la Constitució nord-americana ha durat aquests dos últims segles i fins i tot molts cops els suposats crítics del sistema actual han utilitzat de vegades el terme democràcia per referir-se a aquest sistema. Llavors es fa necessari recobrar el significat de democràcia com l'exercici directe del poder per part de la ciutadania o el que és el mateix l'autodeterminació de la societat a través de la distribució igualitària del poder entre tots els seus membres. Però creiem que també és necessari estendre aquest significat de democràcia, no només recuperar el significat original, perquè des que es va encunyar el terme democràcia a l'antiga Grècia ha fet referència a la igualtat de poder en l'àmbit polític i avui en dia és necessari, hi ha altres àmbits molt importants com l'economia, l'àmbit laboral, l'àmbit de l'educació o l'àmbit ecològic, que en què es fa necessari, bueno, evidentment també l'àmbit de les relacions en l'àmbit domèstic i molts altres àmbits de la societat, en què es fa necessari una concepció també democràtica, perquè tots aquests àmbits són llocs, moments, espais, institucions, on es poden donar relacions, sempre es donen relacions de poder, sempre hi ha poder, i aquest poder es pot distribuir de forma igualitària, és a dir, de forma democràtica, o es pot distribuir de forma desigual, és a dir, de forma oligàrquica, o de forma que també podem anomenar heterònoma, que seria el contrari d'autonomia. De manera que si en tots aquests àmbits de la societat tenim que prendre decisions, tenim que organitzar-nos, tenim que relacionar-nos, és bo que tenim una concepció democràtica que s'extengui a tots els àmbits de la societat, no només a la política, sinó també a l'economia, l'ecologia, el treball, la família, l'àmbit domèstic, etc. Aquest és el significat de democràcia inclusiva, es diu inclusiva aquesta proposta perquè inclou tots els àmbits de la societat en una proposta democràtica, en una gestió realment democràtica. Bé, avui en dia, per tant, es fa necessari crear un nou pol de poder popular, en un contrapoder respecte al poder concentrat que tenim avui en dia, perquè la causa fonamental dels problemes que tenim com a societat és que estem desposseïts d'allò que més ens fa falta per solucionar els nostres problemes, que és el poder per realment recuperar les regnes de l'economia i de la política i d'aquesta manera i del treball i d'aquesta manera poder gestionar la societat a favor de l'interès general, a favor del que trobem més racional i convenient com a ciutadania i no a favor dels interessos d'una minoria que és el que tenim avui en dia, una minoria que imposa els seus interessos que evidentment consisteixen en perpetuar la seva dominació a través de decisions i polítiques i tendències que consisteixen en incrementar la dominació, en incrementar el creixement econòmic, en incrementar la mercantilització de la societat. Necessitem recuperar les regnes de la política i de l'economia i això implica empoderar-nos col·lectivament, és a dir, crear institucions polítiques, econòmiques, socials en tots els àmbits que permetin aquesta recuperació del poder per part del conjunt de la ciutadania. En aquest sentit, la proposta de democràcia inclusiva fa referència a una sèrie de tàctiques i una estratègia general per recuperar el poder en tots aquests àmbits i anomenaré a continuació una sèrie de requeriments que hauria de tenir una estratègia per recuperar perquè podem
concebre que és una estratègia apta per recuperar la política entesa en el seu significat original com a la deliberació i la decisió dels ciutadans sobre els assumptes de l'esfera pública. No? Entenem que la democràcia és l'autodeterminació de la societat a través de la igualtat de poder. La definició de política corresponent és la deliberació i la decisió dels ciutadans respecte als assumptes de l'esfera pública. Bé, doncs una característica important, un requeriment important d'una estratègia per recuperar la política és que aquesta estratègia hauria d'impugnar explícitament el que avui es fa passar per democràcia, l'estat representatiu, i per tant l'estratègia hauria de mostrar públicament que l'estat democràtic representatiu és un règim essencialment oligàrquic i que és això el que provoca l'aversió i la desconfiança generalitzada envers les seves institucions i els seus agents. En altres paraules, l'objectiu d'aquesta estratègia hauria de ser que l'actual desafecció implícita i intuïtiva es converteixi en una impugnació del sistema cada cop més explícita i cada cop més conscient. Un altre requeriment d'aquesta estratègia hauria de ser proposar una nova forma d'organització social, perquè evidentment no podem impugnar un sistema establert a nivell polític si no tenim una idea més o menys definida, més o menys clara, de com podem organitzar-nos de forma alternativa per gestionar l'àmbit polític, que és un àmbit molt important de tota societat, és l'àmbit que fa referència a la presa de decisions fonamentals i a l'elaboració de les lleis de qualsevol comunitat geogràfica. Per tant, necessitem fer-nos una idea de com podem organitzar-nos políticament i en aquest sentit doncs, la democràcia directa, les assemblees populars confederades a través de delegats revocables és la forma que històricament s'ha experimentat per instituir formes d'organització social realment democràtiques, horitzontals i operatives per prendre decisions entre volums importants de població i en àmbits geogràfics bastant extensos. I finalment un altre requeriment d'aquesta estratègia hauria de ser unir els diversos sectors del que avui en dia és el potencial subjecte emancipador. És a dir, l'anhel d'autèntica participació política avui en dia normalment es canalitza cap a una pluralitat de petits grups que emprenen pràctiques i lluites que acostumen a ser d'una sola qüestió. I d'aquesta manera resulta impossible la creació d'un moviment que ens permeti emancipar-nos d'un sistema doncs, global, multidimensional com l'actual. Necessitem una estratègia que permeti aquesta unió del potencial subjecte emancipador que avui en dia es troba fragmentat i dispers en una sèrie de projectes i lluites i reivindicacions fragmentades i parcials. Necessitem alguna estratègia que ens permeti visualitzar un camí comú que ens uneixi com a subjecte emancipador totes les lluites a nivell ecològic, a nivell polític, a nivell econòmic, a nivell social que sorgeixen i que molts cops, de forma més implícita o més explícita, sempre tenen una arrel comú i aquesta arrel comú és el que ens hauria d'unir en una estratègia comú. Aquesta arrel comú, evidentment, és la desigualtat de poder en tots els àmbits i la concentració de poder que es reprodueix en tots els àmbits. Totes les lluites que es donen tots els projectes de forma més implícita o més explícita estan impugnant, estan lluitant contra les formes de dominació, sigui en l'àmbit laboral, en l'àmbit ecològic, en l'àmbit polític, en l'àmbit social, etc. Per tant, en base a aquesta idea fonamental, la impugnació de la concentració de poder en tots els àmbits i la seva idea oposada, la construcció d'una societat basada en la igualtat en tots els àmbits, és amb la idea fonamental que ens pot unir en una estratègia comú en el potencial subjecte emancipador d'avui. Bé, la proposta de democràcia inclusiva és una proposta que compleix aquests tres requeriments. Evidentment no podem entrar en detall ara en altres característiques d'aquesta proposta i veig que ja se m'acaba el temps, amb la qual cosa dono pas als següents ponents.